L'any 2022 es van celebrar 8.700 esdeveniments taurins a la Comunitat Valenciana, que encapçala el rànquing a Espanya. Per tant, també és el territori on més quantitat de traumatismes taurins es poden produir i cal estar preparat. Ara, una guia protocolitza l'atenció al pacient des que arriba a urgències. Podem considerar el pacient amb traumatisme taurí com un pacient politraumàtic i atendre-lo de manera global. Per tant, el primer objectiu serà diagnosticar i tratar aquelles lesions que poden comprometre la vida del pacient d'una forma immediata. I una vegada el pacient estigui estabilitzat, repararem quirúrgicament les ferides. La guia també descriu el perfil del pacient. És un home entorn als 30 o 40 anys que presenta una lesió única en l'esquena, en les extremitats inferiors o en l'àrea perineal, en la part de darrere del cos, ja que l'embestida sol produir en l'acte de la carrera. La guia s'ha nodrit del coneixement adquirit dels 572 pacients tractats en aquest hospital durant els últims vora 40 anys. Només l'any passat van ingressar 10 persones amb ferides per bala de bala.